Bon dia. Avui, dilluns 20 de març del 2023, i ha arribat la primavera. Ja tenim aquí l'inici de l'any astrològic i bé, tot aquest paisatge també ens suggereix que la vida brolla, que la vida continue, que la vida s'inicie i tiri endavant. Aquí, per exemple, veieu una branca morta d'aquesta alzina, però ha brotat una alzina nova. Ara és molt petitona encara, però ja creixerà. Aquí un camp d'aquests de voreig per la biodiversitat, ple de ravenisses blanques, aquests colors que ara ho inunden tot, els blancs de les flors dels ametllers, que també alguns són rosats, algunes flors rosades, els blancs de les ravenisses, ja comencen a haver-hi els groguets. Mireu, tot això són el que en diem bogets, calèndula també, que ara s'aniran obrint. També hi ha algun lilós, algun rosat molt tènue, i d'aquí unes setmanes, ja ben entrat l'abril i el maig, ja tota la Segarra serà una explosió de colors. Ara, bàsicament, són blaus i verds i blancs, en diferents tonalitats. Els verds dels sembrats, els verds més foscos dels bosquets, d'alzines, roures, els verds blavosos de les oliveres, com totes aquestes d'aquí, verds blavós grisós, l'olivera, un dels arbres que més m'agraden també. I també els ametllers, que ja, com deia, ja estan perdent els pètals. Mireu aquest, ja no li queda gairebé cap pètal a les flors. Aquí algun, però la majoria ja han caigut, entre que també ha fet força vent aquests dies. Aquí encara hi ha alguna flor, però no, gairebé cap ja. I llavors queda ja el fruit i les fulles. El verd ja ho va omplint tot, el verd va omplint tots els arbres. Bé, comencen a poc també, perquè la varietat que veiem aquí sí que ja tenen fulla, com els ametllers, i després els de la fulla perenne, que no ha caigut en tot l'hivern, tot el que es veu aquí, però sí que hi ha allà al fons, hi ha un grupet d'arbres que segurament són freixes i oms, que sí que ara mateix són encara marrons, perquè només es veuen les branques, i en unes quantes setmanes ja tindran aquell verd tan tendre, tan bonic, tan preciós. I bé, tal com deia, ja arriba la primavera, època d'inicis de la vida. Durant uns mesos ha estat tot més endormiscat i ara ja reneix. I també a nivell personal, a nivell planetari, són moments de posar acció directa cap a allò que volem. Hi haurà setmanes, podríem dir que tot aquest any i també una mica de l'any que ve, que seran intenses, convulses, per totes les energies planetàries, perquè són cicles a la vida de la humanitat, i tant a nivell individual com col·lectiu, aquests cicles fan que anem agafant consciència, no? Després ens tornen a fotre una bona barrada, parlant així en plan bèstia, i tornem a acotar el cap, però després tornem a aixecar el cap i vinga, tornem-hi a protestar, a reclamar, a reivindicar. I ara venen setmanes de reivindicacions molt fortes, setmanes i mesos. Tant de bo aquesta vegada no ens deixem sotmetre per les èlits, per uns quants, que uns quants mouen el món i ja n'hi ha prou. Els altres com a bordegassos dient, acotant el cap. I també és veritat que canvien els temps. Plutó entra en Aquari ara, aquesta setmana, i passem a una època més d'ideals. També seran ara uns propers anys en què el poder serà el coneixement, no com fins ara, que el poder era el diner i la força.
Ara el poder serà el coneixement. Bé, esperem que tot canvie per a millor, perquè si no estem ben arreglats amb el merder que tenim aquí en el planeta i ja necessitem ja prendre aquesta consciència, cadascú i com a societat, com a humanitat. També la importància del bé individual i el bé col·lectiu. Hem de saber, hem de reconèixer i treballar perquè la veritable importància és que ens hem d'adonar que el bé comú també ens portarà un bé individual. És una roda que es retroalimenta, però sense aquest bé comú, sense el bé dels altres, no podrem tenir un bé individual. En això hi som ara, aquest és el camí. Vinga, bon inici de primavera per a tothom i sobretot vivint amb consciència i passant a l'acció, des del cor al cap, a l'acció.